Al cim de les Àligues, Sant Feliu de Codines, un indret màgic enmig de cingleres i valls, on pots viure de prop el món de les aus rapinyaires que et passen volant per sobre teu, tocant-te amb el batec de les ales. Un lloc únic per a gaudir i esbargir la ment amb un excel·lent restaurant. Els cuidadors de les aus, professionals, simpàtics i amants de la seva feina, et donen tot tipus d'explicacions. És un centre de recuperació de rapinyaires accidentats en torres elèctriques, atropellaments o d'altres. L'àliga de cap blanc, d'Amèrica del Nord, és pescadora de truites i salmons. Fa uns 2 metres d'envergadura i és el símbol nacional dels Estats Units d'Amèrica. El falcó de la reina, d'uns 90 centímetres d'envergadura, cria en penya-segats marins i també es troba al Solsonès i el Berguedà, hiverna a Madagascar i a l'Àfrica Oriental. El gran duc, d'uns 65 centímetres d'alt, orelles molt visibles i ulls de color taronja, cria en penya-segats i en indrets habitats tranquils. Caça conills, rates, gats i altres rapinyaires. L'òliba comuna, o xibeca, prefereix els espais oberts, cases amb golfes, campanars i grans arbres amb cavitats. El disc facial fa d'antena parabòlica, dirigint els sons cap a les oïdes, que estan situades en posició asimètrica, de manera que el cervell pugui calcular el lloc exacte on està la presa. Es creia que les òlibes es bevien l'oli, d'aquí el seu nom, dels llums de les esglésies, quan els lladres eren els sagristans. El mussol banyut, també anomenat duc petit, d'uns 35 centímetres d'alt. El gamarús de Lapònia és un ocell molt gran, d'una envergadura de gairebé 1,5 metres, però de només 1 quilogram de pes. Molt del seu volum és ploma. Viu als boscos de bedolls i pins de Finlàndia i a la taiga. L'udol es pot sentir a 2 quilòmetres de distància. La seva oïda és 50 vegades superior a la dels humans. Poden sentir a una presa quan es mou a 30 centímetres sota la neu. El secretari fa més d'1 metre d'altura. Viu a l'Àfrica tropical, en zones on l'herba no supera el mig metre d'altura. Prefereix caminar que córrer, i córrer que volar. Descansa i fa el niu en arbres de copa plana. El nom d'aquesta rapinyaire ve de la paraula àrab que vol dir caçador que vola i que sona similar a la paraula francesa secrétaire. L'aligot de Harris fa al voltant d'1 metre d'envergadura. Viu al sud dels Estats Units. Al desert d'Arizona es posen sobre els cactus i no es punxen. Les seves plomes les usaven els indis americans com a ornamentació i pels seus rituals. Molt usat en la pràctica de la falconeria pel seu caràcter social, tranquil i intel·ligent. L'ofrany comú és el carronyer més petit de Catalunya. Pels seus pèls al cap i per saber trencar els ous, llançant-los contra una pedra, se l'anomena el voltor savi, o l'Einstein dels voltors. Té el bec llarg i prim, que li permet escurar la carn que els altres voltors més grans deixen entre les costelles. El voltor comú, de més de 2,5 metres d'envergadura. El voltor negre és el voltor més gros d'Europa. Pot arribar a fer 3 metres d'envergadura. El 2007 es va reintroduir al Prepirineu català. El voltor africà dors blanc viu a les sabanes subsaharianes. Fa uns 2 metres d'envergadura. Quan són adults, tenen el dors blanquinós. Tots els voltors són molt bons planejadors. Poden fer 200 quilòmetres al dia, aprofitant les corrents d'aire ascendent per remuntar el vol. Com tots els carronyers, tenen molta força al bec i a les urpes, i a la vista molt desenvolupada, no així l'olfacte. El milà negre fa una mica menys d'1,5 metres d'envergadura. És de la família de les àligues. Viu als boscos de ribera, amb embassaments d'aigua. S'alimenta de peixos, ocells petits i ratolins. Els anglesos els anomenen kites, perquè el seu vol s'assembla al dels estels.